Joaneta ja prepara el seu pessebre vivent i ho fan començant la jornada amb un bon esmorzar, per al qual és un dels pessebres vivents més emblemàtics de la comarca i commemorar el 20è aniversari de la construcció de l'estrella de Nadal que s'il·lumina per aquestes dates damunt de Santa Magdalena. L'edició d'enguany del pessebre vivent al poble tindrà com a convidada estrella i mai millor dit, la mateixa estrella de Nadal. En molt d'esforç i feina han baixat la que estava a Santa Magdalena fins al mateix pessebre vivent. Un bon reclam per al poble on la gent podrà gaudir de tot l'esplendor i grandària d'aquest símbol nadalenc que recordem té el record de l'estrella més gran del món. Veïns del poble ens han explicat la seva particular relació amb aquest element del pessebre vivent que es podrà veure els dies 25, 26, 28 i 29 de desembre. Part de la recaptació de l'entrada anirà per l'obra social de Càritas Garrotxa. Mira, jo d'entrada, vist que davant de ben bé aquesta te posen l'estrella, després quan vaig saber que la baixaven per arreglar-la i tot, em va fer molta il·lusió per moltes coses. En primer lloc, em va fer molta il·lusió perquè bueno, vaig tenir la sort de ser-hi la primera vegada que la vam anar a muntar, era molt joveneta, i bueno, era un moment molt impressionant, la veritat. Vull dir, recordo amb tot el grup que érem, fent allà un berenar, així a l'aire lliure, muntar-la, molt impressionant. I després tinc dos fills i he anat veient tots aquests anys, bueno, anar-la a muntar cada any, si tornava a anar i tot, i és, mira, és un esdeveniment molt important per tot el, nosaltres, tot el de l'estrella. És clar, aquest any, tenir-la aquí baix i davant de casa, veure-la de molt a vora, impressiona molt, la veritat. Vull dir, jo tinc ganes de veure-la ja il·luminada i a la nit, perquè no m'ho sé imaginar, tant a la vora i tan gran així a tocar a casa. Tothom hi posa molta afició i molt bona voluntat. No hi ha problemes, ni baralles, ni res que s'hi retiri. I llavors això fa que la convivència és fantàstica. Tothom hi aporta, doncs, tot el que pot. En principi, els uns van ser els que van fer l'estrella. Que això, doncs, va ser a base de treballar-hi i treballar-hi, perquè érem molts, els uns ho veiem d'una manera, els altres ho veiem d'una altra, però finalment doncs vam arribar a un acord i la cosa es va fer, i així és com semblava que seria una cosa problemàtica, doncs ha estat un èxit rotund. En principi el vam projectar per posar-lo allà dalt, en aquell pal d'allà dalt que veieu, que era el Santa Magdalena. I el primer projecte doncs era fer-ho ja, però no teníem prou clar la distància que hauríem de donar-li, la llargada en principal, vaja, la llargada principal, perquè es pogués veure doncs bastant bé. I llavors el que vam fer va ser anar uns quants a dalt amb un tram que per exemple era un tram de 25 metres, amb bombetes, i llavors des d'aquí vam mirar a veure com, si seria prou grossa, si estaria adequada, i ens va semblar doncs, que es tractava de fer del doble de la capacitat que havíem previst primer, i llavors que eren més o menys eren uns 20 metres, 25. I llavors la vam projectar-ho, vam parlar, amb uns i altres, amb l'associació, va costar una mica de venir-se, però finalment tothom hi va estar d'acord, i la van fer el doble llarg, que per tant, ara aquesta estrella va fer doncs, 42 metres i mig, per 12 d'alçada, i va haver-hi una colla d'anys, 15 anys o més, que segons deien, va venir aquí un notari, va venir un notari i va certificar que aquesta era l'estrella doncs, més grossa del món. I així s'ha durat una colla d'anys. Però ara, segons diuen, hi ha uns xinos que n'han fet una doncs, molt més grossa. Bé, bueno, total, que va estar l'estrella feta, la vam tenir muntada, ha estat un aconteixement maco, i la gent, ja ho veieu, tothom hi participa, però amb molta voluntat. I ara ha resultat doncs, que l'estrella, després de 20 anys de servir, l'estrella se'ns havia deteriorat molt. Estava molt desfesta, vull dir, tenia molts puestos que estaven menjada pel rovell, alguns altres puestos havien quedat curts, alguns puntals que faltaven, i total,
que es va decidir baixar l'estrella d'allà dalt, la van baixar aquí. Llavors la van portar al taller, allà a casa, i s'hi va fer les reparacions que es van creure oportunes. I ara, doncs, vinga, una vegada arreglada, més o menys, doncs l'hem tornat posant aquí, que serà un espectacle, crec jo, i llavors, una vegada que hagi passat les festes, la pintarem, la restaurarem ben pintada i la tornarem a posar allà dalt. I llavors, una vegada allà dalt, si deixarà més temps o si deixarà menys, però el seu lloc d'estada és allà dalt. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.